Si l'1% de 720 és 7,2, el 2% de 720 serà... Qui ho ha dit? Per què? Perquè és el doble de 1. Si el 2 és el doble de 1, i quan serà el doble, Kilian, de 7,2? 14,4. Hi esteu d'acord? Si el 2% de 720 és 14,4, el 12% de 720 és... 86. Hi ha diferents opcions. Esteu pensant tots? Estem calculant tots? Estem deduint tots? Dylan, quan és el 12% de 720? 804. Ai, Pensa que- 86,4. Sí? Qui encara està pensant? Qui encara no ho té clar? Anna, ho tens clar? Potser t'agradaria dir-li: Dylan, com ho has fet? No? Com ho has fet, Dylan? Com has sapigut que era 86,4? Sumant 14,4 al 72. Ah, clar, 2%. Ah, vale. Què ha fet el Dylan? Ha agafat, si el 10% és 72 i el 2% és 14,4, doncs el 12% és això més això. Algú ho ha pensat d'una altra manera? Pau, com ho podríem haver pensat també? 14,4 per 6. 2% per 6, 14,4 per 6. Heu entès el que ha dit el Pau? El Pau ha derivat d'aquí, no? Si de 2 a 12 multiplico per 6, doncs 14,4 per 6. Aproximadament, quan creieu que és el 88% de 4.250? Si estem aproximant, ens n'hem d'anar a buscar números rodons. 4.000 i el 88% el podeu calcular fàcil? No. El 88% a què l'aproximaríeu? Al 90. Calculem el 90% de 4.000? Us atreviu? El Gerard diu que el 90% de 4.000 seria el 10% de 4.000, que seria... El 10% de 4.000... No, hem dit 4.000. El 10% de 4.000? 400. Per quan, has dit? Per 9, i 400 per 9? 3.600. Calculeu a les vostres pissarretes el càlcul exacte de quan creieu que és el 88% de 4.250. Teniu calculadores, Les podeu utilitzar. Una ajuda per aquests que estan una mica perduts. Si féssim una graella de proporcionalitat aquí, de què estaríem parlant? El 100% dels diners de l'empresa destinats a despeses, quan és, Ivet? Vale. 4.250, no? I què m'estan demanant que calculi? El 88% m'estan demanant que calculi. Val? No sé quan és el 88%. Puc arribar al 88 directe? Què aniré a buscar? Si vaig a buscar l'1% i el multiplico després per 88, ja està. A veure. Si jo vaig a buscar l'1%, tinc calculadora, no? Si vaig a buscar l'1% i el multiplico per 88, ja tindré el resultat. Vaig a buscar l'1%. Si el 100% és 4.250, quan és l'1%? 42,5. Si no ho veieu clar, dividiu 4.250 entre 100. Aquest és el primer pas. El primer pas és dividir entre 100. Me'n vaig a l'1. Una ajuda per aquests que estan una mica perduts. Si féssim una graella de proporcionalitat aquí, de què estaríem parlant?